company Biel i estem al projecte FER i nosaltres hem decidit fer 4 cubs per a reciclar. Aquí està el prototip, que és el que estem fent en gran aquí. Mira, i els meus companys han tallat per aquí i per aquí, al cartró gran. I aquí també ho han fet. I després això ho apegarem així. Ho apegarem així. I això per tots els cantons. I així seria el nostre prototip dels cubs de la brossa. I després què faràs per les particions? A les particions farem, quan ja estigui tot muntat, posarem un cartró aquí i un cartró aquí i ja estaria. I aquí els meus companys estan doblegant les pestanyes. Estan tallant una mica perquè si no el cartró no es doblega bé. I això seria el nostre producte. Molt bé. I ara com aniria enganxat al cartró? Com ho faríeu? Doncs doblegaríem això i doblegaríem també això i ho doblegaríem com aquí el prototip. Li daríem així i així i ho apegaríem. Vale, molt bé.